Hola, ¿qué tal, amigos y amigas? Una vez más, un día más así en Yoga la Mar. Avui s'ha despertat un dia espectacular. La veritat que ha sigut un dia molt, molt curiós perquè a les 6 del matí he pegat un tro que estava plovent i pareixia que s'acabava el món i de repent ha començat a eixir el sol entre els núvols i la veritat que era una imatge molt, molt representativa. És com, bueno, la pràctica de ioga, que precisament és com que nosaltres tenim les nostres turbulències, no? Les nostres desviacions, tendències, també podem dir addiccions, no? Que és quan estem precisament en la foscor. Quan no hi ha llum, no es veu en claritat quina és la nostra essència. Però al final la nostra essència és puresa. Nosaltres som natura i som purs, igual que la natura. Però aquesta puresa a vegades està tapada, està coberta de pols, o no té prou llum, no n'hi ha prou llum, no? I doncs precisament aquesta imatge era molt, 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 molt bonica. Era la llum que s'obria pas entre els núvols i era molt representativa. Bueno, a mi m'agrada sempre, com ja veieu, fer un poc d'aquest tipus de xerrades, perquè ioga és una pràctica que està molt, molt de moda i la major part de la gent, vaig a dir-ho sincerament, el 90%, es dedica principalment, jo també he passat per ahir, a fer postures i a fer postures i que a vegades no tenen molt de sentit. I és més, aquestes postures el que creen són problemes a la llarga i a llarg termini, perquè la persona està fent coses que van contra la seva natura, contra la seva constitució física, i a més li falta molta consciència, perquè falta treballar profundament la respiració, falta posar molta atenció en aquest tipus d'exercicis i va creant pues, descompensacions, dolors, que és molt curiós perquè per molt que estem sentint dolor físicament, nosaltres continuem amb el mateix. Hi ha persones que estan així, dius, alça els braços, i alcen els braços i posen així, no curven l'esquena. I dius, no, però no alces, no curven l'esquena, tracta de mantenir els talons en terra i a lo millor no tens que alçar tantes braços, que així no curves tant la zona lumbar. Però és, tenim tan arraigat el que és la tradició, l'orgull, la imatge, totes aquestes coses, que estan per damunt de nosaltres, arribem a un punt que estem esclavitzats al cos, i el mateix ens passa en la societat, eh? Estem esclavitzats molt a la imatge que tenim que donar, a les persones que tenim al nostre voltant, i llavors n'hi ha que alliberar-se de tot això, és molt important tot això. Molt bé, doncs avui anem a començar amb una pràctica que el que tracta és alinear el cos, com parlava en una altra edició, alinear el cos i treballar el que són els diferents moviments de la columna, que aprofita per a recordar. La columna té 4 moviments, un seria el de flexió, un altre seria el d'extensió, un altre seria el de torsió o rotació i l'altre seria la inclinació. ¿Vale? Pues això, com ja he comentat en altres edicions, es pot treballar de moltíssimes maneres, moltíssimes. Vull dir que no és necessari que un s'agafi un mètode o segueix com un mestre. És interessant també ser creatiu en el nostre cos i en el nostre dia a dia, en els nostres quefers. ¿Vale? És molt interessant. Vale, jo la proposta que vos faig avui és, com moltes vegades, que comencem primer tenint consciència de la respiració. Llavors, sentim la planta dels peus, podem tancar els ulls, i per a anar portant l'atenció cap al moment present, intentant integrar tots els sons, tots els sorolls. Així és molt curiós, perquè m'agradaria que ho veguereu. Jo tinc així uns companys, ja són amics, jugadors de petanca, que parlen fort i clar, ells estan al seu, lògicament, ells al seu ioga. I jo, a mi a vegades em costa estar concentrat, però el que jo faig és integrar tots els sons que m'envolten, des del so del mar, els cotxes que passen, el company, Toni, càmera, que està així davant,
les persones que estan jugant a la petanca, i llavors integrar-ho tot això, perquè això és el que és la vida. En el nostre dia a dia tenim moltes situacions que es poden pertorbar si no mantenim el nostre centre. Llavors, si no mantenim el nostre centre, doncs ens anem fora i som excèntrics, no estem en el centre. Llavors, una de mantenir el centre, llavors sentim les plantes dels peus. Com comentava, en una tradició també és molt important la com ens plantem a la vida. Llavors, l'arrelament de tota la planta dels peus, l'arrelament de tots els dits dels peus sense tensió. I quan dic arrelament, dic realment com sentir com si tinguérem arrels que van enfonsant-se cap al fons de la terra. I des d'ahí, el pes, que està repartit entre els dits dels peus i els talons. Sentir, molt important, l'equilibri en la zona del turmell, tobill, i el que és el tendó d'Aquiles. Tot això és el que ens dona una bona base per a estructurar tot el nostre cos. Com estem assentats, com estem plantats davant la vida. Continuem en la zona dels genolls, també alineats, la zona de la pelvis, alineada. Algunes persones tenen la tendència a portar un poquet la cadera cap arrere, altres massa cap avall. Llavors, tractem de trobar el nostre centre sense forçar-ho, cadascú té la seva constitució. Però és una constitució que moltes vegades és adquirida o somatitzada, que es diu. Llavors, nosaltres, poquet a poquet, realineant el cos, també realineem la nostra ment. Bé, i ara continuant des del sacre, la columna vertebral, la zona lumbar, respectant les curves, la zona dorsal, la zona cervical, i que creix cap al crani, inclús la coroneta. I la coroneta com si fos una antena que està connectada cap a dalt, mentre, com vos he dit, les plantes dels peus ben arrelades cap a terra. Això en un sentit metafòric és molt interessant, perquè d'alguna manera quan parlem dels chakras, el primer chakra és el que ens diu d'on venim nosaltres, d'on venim els nostres ancestres, la nostra família, el nostre entorn, les nostres tradicions. És important tindre una bona connexió amb tot això. I després, així és cap a on anem, quina és la direcció en la que tenim. Si no tenim un bon arrelament, no podem tindre una bona direcció. Bé, ara ja relaxem l'abdomen, podeu deixar les dues mans damunt del melic i sentiu la respiració. Únicament sentint la respiració. Relaxa els muscles, relaxa els colzes i suavitzant la cara, connecta en la respiració. No tens que fer res. A vegades uno, quan li dius que connecta en la respiració, comença a posar-se nerviós a la persona. L'interessant és que et dediques a sentir com està respirant. I si no hi ha respiració, no passa res. Segur que n'hi ha, si no hi ha, estaria mort. Molt bé, doncs ara anem a fer un poquet de pressió en les mans sobre el diafragma, sobre la zona del melic, quan traiem l'aire. Entonces, exhalem. Deixem que l'aire se'n vagi i al final de l'exhalació pressionem un poquet, amb molta suavitat. Ara relaxem l'abdomen i permetem que es produeixi la inspiració. I ho fem de manera amable, somrient, relaxant la cara, relaxant la boca. I ens dediquem a sentir aquest moviment. I quan fem això, segur que ens aborden pensaments, que fer, que se me crema el dinar, que se me fa això, que l'altre,
Són estratègies de la ment, són boicots de la ment sempre per traure-m'ho. Perquè quan estem concentrats, això és la mort de la ment. Entonces, són boicots que la ment sempre està fent. I tenim que saber que nosaltres som qui portem. Bé, ara ho fem un poquet més conscient i anem a exhalar en sistem. I inspirarem en quatre. Exhalem en un, dos, tres, quatre, cinc i sis. I inspirem en quatre, un, dos, pausa, exhalen 6, 1, 2, 4, 5, 6, inspiren 4, ho fem 4 vegades més, exhalen 6, 1, 2, 4, 5, 6, inspiren 4, sense perdre la consciència en l'alineament de la postura des de les plantes dels peus fins a la coroneta, exhala, 1, 2, 3, 4, 5, 6, inspiren 4, exhala, 1, 2, 3, inspira 4, i última vegada, exhala, 1, 2, 3, 4, sí, bueno, sí. Inspirem en 4 temps. Estaré con mi hija y con ella. Así. Aquí metido. I relaxem els braços al costat del tot. Que no vos contem quin efecte fa sols aquest exercici. Si el feu ben conscient. Molt bé. Continuant en aquesta dinàmica de la respiració, també com anem incorporant detallets. La postura ferma, ara la respiració, ara ja anem a manejar els braços. Inspirant, pujarem els braços pels costats. 1, 2, 3 i 4. I al final fem una xicoteta pausa. Observeu que jo no estic estirant-me i tractant de pujar molt cap amunt. No, no, els braços pugen, però la caixa toràcica pesa cap a baix. Ara, exhalant, baixem els braços pels costats. Si pot ser en 6 temps. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Jo dic uns números, però tu adaptes a la teva possibilitat. Inspires, puges els braços pels costats. Exhales i baixes. Una vegada més. Exhala i baixa els braços. Ara pujarem els braços pels costats també, però per enllaçar els dits de les mans, inhalant, 1, 2, 3 i 4, enllacem els dits de les mans, voltem les mans cap al cel i estirant els colzes el que una puga, ens posem de puntelletes. Aixina que busca un punt on pugues mantenir la mirada i et poses de puntelletes. Vale. Continues ahí mantenint 5 respiracions. Al exhalar, vas desfent molt a poc, molt a poc, molt de control. Vas baixant braços, vas baixant talons
i vas poc a poc desfent. Molt bé. Suavicem la boca, humidifiquem la boca, com fem moltes altres vegades, banyant bé la boca, manejant la llengua, alliberant la mandíbula. Des d'ací també manegem un poquet el cap, lliurement el coll, massatge, fent un massatge en tota la zona del coll, com tu sents que és. I ara passem a l'altra postura. Ara hem fet un poquet moviment de braços. Ara anem a fer una inclinació. A l'inspirar anem a pujar el braç dret amunt. Jo ho faig... Inspire, puig el braç dret pel costat. Recolza la mà esquerra en la cintura i ara, espentant suaument en la mà esquerra, m'incline cap a l'esquerra. Exhale. Vigilant que no caiga el cos, sinó que les dues crestes estiguin en la mateixa línia. Inspira i torna al centre. I canviem a l'altre costat. Inhale, exhale i m'incline cap al costat dret. Suaument. El cap està relaxat, la mirada cap a davant. Inspira i torna. I ho fem dos vegades més en cada costat. Inspira, braç dret amunt. Exhala i m'incline cap al costat. Inspira i torna. Braç esquerre amunt. Exhala i t'inclines cap a la dreta. Inspira i torna. Braç dret amunt. I ara anem a mantindre, Lo ideal és tres vegades i la quarta mantindre, en este cas mantenim la tercera. Entonces mantenim tres respiracions, soles tres. Una, és sentint l'absorció del baix ventre per a que la cintura estiga just enmig. Dos. Tres, inspira i torna i fem l'altre costat. Inhala, braç esquerre amunt i t'inclines cap a la dreta. Una. Dos. Inhala i torna. Molt bé. Vale, pues ara inspirarem novament, inhalem, pugem els braços pels costats. Entre i assem els dits de les mans, tal com hem fet abans, però ara el que farem és, perdoneu que vos doni l'esquena, doblar els colzes, portant les mans per darrere del cap, dirigides cap al cel. Vigileu que quan fem este gest, poso així lateralment perquè ho veieu, quan fem este gest, la tendència és arquejar la lumbar. Insistís molt en este fet, mantindre els talons ben clavats cap a terra i la pelvis alineada en els turmells. Entonces, ara ja em posen mirant-vos de front. Inspires, estires els braços amunt. Clavant bé els talons, absorbint el baix ventre. Exhales, dobles colzes. Les mans no toquen el crani, Estan cap al cel. Colzes arrere, juntes escàpules. La mirada cap al front, que la tendència és caure cap avall, però mirada cap al front. Inhales i estires els braços. Exhala i dobla els colzes. Una vegada més, inspira, tira els braços i exhala, dobla els colzes. I ens quedem ahí, tres respiracions. Sentim com s'ajunten les escàpules, sentim que els colzes s'obrin un poquet més, sentint l'apertura en la caixa toràcica, respirant llarg i profund. Molt bé, inhala i torna a dalt. I ara exhales i baixes els braços pels costats. Molt bé, i ara inspires, portes els braços amunt. Perdona, amunt. Estires una vegada més. I ara a l'exhalar baixarem els braços en creu. Molt bé. Mantén ahí els braços alineats, relaxa els trapecis, vale? Algunes vegades pugem els braços molt i sentim molta tensió així dalt. Són postures que pareixen senzilles, però són intenses. Quan estem un ratet,
Entonces, activa bé els braços i activa bé les mans dirigint la punta del disc cap a l'exterior. Inspira ahí. Bé, arrelant bé els peus, a l'exhalar gires cap al costat dret, com si fos una veleta, mirant cap a la mà dreta. Inspirant, tornem al mig. Exhalant, girem cap al costat esquerre. Inspirant, tornem al mig. Vale, ho repetim dos vegades més, eh? Observeu que la pelvis es manté en el centre, no hi ha ningun arqueig estrany. Torna al mig. Mantén els braços, vinga, ferms. Gira cap a l'esquerra. Exhala. Inspira i torna al mig. Exhala i torna cap a la dreta. I torna al mig. Exhales i baixes, vale? Moltes vegades la gent ja comença a manejar-se així. Estem fent un treball en el cos que és per a les nostres situacions del dia a dia. És molt important tindre això present. Vinga, anem a acabar ja en un exercici molt suau. Inspirem i portem els braços amunt, per davant. Ara, exhalem, flexionem un poquet les cames, però mantenim els braços alineats en les orelles, alineats en la columna. Sentim que les ingles se'n van profundes. Ara, inhala, braços en creu. Si vols i pots, estires un poquet les cames, però sent l'esquena ben estirada i els braços alineats. I ara, novament, estires els braços cap avant, dobles un poquet les cames i puges amunt. Exhales i baixes. Repetim dos vegades més. Inspira, braços amunt. Exhala. Tronc paral·lel a terra. Si és necessari, es doblen les cames. Braços als costats de les orelles. Ara, inspira, braços en creu. Exhala, estira els braços avant. Inhala, braços avant. Baixa els braços. Inspira, braços amunt. Exhala, tronc paral·lel a terra. Inspira, braços en creu. Exhala, estira els braços. Inhala, braços amunt. Exhala i baixa els braços. I ara, junta les palmes de les mans davant del pit. Inspira. Exhala, deixa caure els braços. Abandona braços, arrodonix l'esquena. Sent una vegada més el pes en les cames i en els peus. Inspira així en la postura. Exhala, dobla les cames. Inspira en la postura. I pots fer més altres moviments que tu consideres, que tu necessites a partir d'ara, o combinar en altres exercicis que ja coneixes. Però jo ara ja vaig a deixar-ho. Vos convido a que poquet a poquet, o si no, al final de la vostra pràctica, sempre acabeu en una relaxació. I és molt important això. Jo ja fa algun temps que estic donant classes i el que veig és que molta gent ve a fer coses, a fer coses, a fer postures, a fer exercici, a fer coses, i quan ve el moment de la relaxació, que és precisament per al qual es fa tot l'altre, entonces se'n va a fer una altra cosa. I la relaxació és el que treballa el nostre sistema parasimpàtic. És el sistema que ens ajuda a fer els processos metabòlics de l'organisme. Entonces, si no treballem aquesta part, estem descompensats. Entonces, és molt important que acabeu la pràctica en una bona relaxació. Ja sabeu com és la relaxació. Us estireu en terra, en aquella postura que ja coneixem, que es diu, que en ioga es diu Savasana, ben estirats, en les mans separades, les cames estirades, els peus que caiguen cap a l'exterior, i ahir feu una relaxació en la que
lo interessant és deixar descansar el cos i dedicar-nos simplement a contemplar, com si estigueres contemplant el cos com un vehicle. Quan parle cos, ment i emocions. Tu el dediques a contemplar tots els moviments que n'hi ha ahí i vas aprenent a agafar distància en tot això. Molt bé, pues que tingueu un molt bon dia i hasta la pròxima. Moltes gràcies. Namaste.